La volta del Pallol formava part de les construccions del costat occidental de la gran plaça d'administració del Fòrum Provincial de Tàrraco. Avui començarem les visites per la volta del Pallol. La volta devia ser, en època romana, una llarga galeria que circulava per darrere del portical i que servia de suportal en un segon pis. Malgrat tot, en desconeixem la funcionalitat final en aquesta època i quin fou el seu ús fins al segle XVI. No podem passar per alt, però, la porta i la rosassa de l'actual façana interior, que a primera vista sembla que correspongui a una fase medieval anterior al segle XV, en què la volta podia haver estat utilitzada com a església. L'actual plaça del Pallol està documentada des del segle XVI amb el nom de Pla de Sant Feliu, encara que sabem que ja existia amb anterioritat a aquesta data. Les dades arqueològiques i documentals ens demostren que la plaça, llavors, era més petita que ara i que s'hi arribava per un lloc diferent. Probablement s'hi accedia des de tres carrers, des de l'actual carrer Cavallers, des de la baixada del Roser, a través de la porta romana conservada, i des d'un carrer, avui desaparegut, que enllaçava la plaça amb el Pla de Sant Miquel. Aquest últim carrer devia anar paral·lel al mur del tancament del portical i segurament va desaparèixer a mitjan del segle XV. L'actual plaça del Pallol està documentada des del segle XVI amb el nom de Pla de Sant Feliu, encara que sabem que ja existia amb anterioritat a aquesta data. L'edifici antic jutjat de Tarragona va ser la seu de l'Audiència Provincial des de mitjan segle XIX fins al 1973. Ocupa un dels extrems del que va ser el Fòrum Romà del segle I després de Crist, on hi hagué una torre semblant a la del Pretori, i a l'interior de l'edifici es conserven restes d'aquesta construcció, entre d'altres d'època romana. Ens dirigim a la casa Castellarnau per visitar-la, que està en el carrer Cavallers. A l'edat mitjana, el carrer Cavallers era el de la noblesa. Hi havia les cases i palaus de les principals famílies de la ciutat. El número 14 hi ha el de la família Castellarnau, conservada com a museu. La porta d'accés és de fusta tallada i té un escut representatiu, de pedra, al centre de la llinda. La façana principal té esgrafiats i pintures al voltant dels buits. Una ampla escala de 6 graons ens durà a la planta baixa, on hi ha la recepció, i 4 sales d'exposicions. La planta baixa de la casa, destinada a exposicions temporals, està pràcticament decorada amb paisatges romàntics, així com una petita mostra dels fons del museu i la cuina de la casa. Tanmateix, s'hi poden veure de forma permanent una mostra de la col·lecció Moles i Agramunt, un heterogeni conjunt de peces arqueològiques i etnogràfiques d'un ampli ventall cronològic. El llegat Quintana,
del qual destaca una maqueta del primer avió que va sobrevolar la ciutat el 1913 i al fons del filòsof i crític madrileny Sánchez Camargo, adquirit per l'Ajuntament als anys 60. Llànties amb la vora llorejada dels segles II i III després de Crist. També a la planta baixa s'ha recuperat l'antiga cuina. La casa Castellarnau és una casa senyorívola amb pati interior, actualment la seu central del Museu Històric de Tarragona. Destaca el pati, amb una escala de volta i columnes gòtiques. La casa, construïda al segle XV, ha sigut objecte de diferents reformes i a la planta noble es poden visitar diferents sales amb estils decoratius, bàsicament dels segles XVIII i XIX. L'edifici es va construir a l'interior del que, en època romana, fou la plaça d'administració del Fòrum Provincial. Excavacions realitzades l'any 1993 al pati van posar al descobert tota una sèrie d'estructures d'època romana corresponents al podi del Porticat, de la gran plaça de representació de la província. L'escala que puja a la planta principal està presidida per un relleu en marbre que representa l'escut d'armes de la família Castellarnau. Mentre que la resta de la façana està esgrafiada sòbriament amb motius que marquen portes, finestres i balcons. L'interior destaca en el seu conjunt, especialment l'escala, de tradició gòtica catalana, que tenia la seva entrada per la porta de l'extrem dret. A la planta baixa s'observen tota una sèrie d'arcs apuntats, datats entre els segles XIV i XV. També al pati es pot veure algunes làpides funeràries del segle XVIII, entre elles la de Carles de Castellarnau, així com el celler de la casa. De la mateixa època és el pati i l'escala, de volta amb columnes i capitells gòtics. La típica escala de tradició gòtica, amb les seves característiques columnes, capitells i arcades, que probablement van ser construïdes al segle XVI, condueixen a la planta noble i al pati, on han sobreviscut alguns dels elements de l'immoble anteriors a la reforma del segle XVIII, com ara algunes arcades dels segles XIV i XV. A la planta noble cal remarcar les diverses estances, com la sala blava, la groga, la vermella i la verda, barrocament ornats, amb pintures als sostres i l'abundància d'elements clàssics, com són les cornises sustentades per columnes fictícies, columnes de veritat, capitells i llindes de les portes, arcs ornamentats a les finestres, etc. Ara bé, l'espai més emblemàtic de la casa
és, sense cap dubte, el Saló de Ball. Aquest presenta el sostre decorat amb pintures de temàtica mitològics atribuïts al pintor provençal Josep Bernat Flaugier, de finals del segle XVIII. A cada costat de la sala hi ha representacions al·legòriques i escenes dels quatre elements: aire, foc, aigua i terra, mentre que el sostre central hi domina la representació de l'apoteosi de les armes del castell Arnau, que està completada pels principals déus, com Júpiter, Juno, Minerva, Mercuri i Apolo. La planta noble està articulada a partir d'una sala principal i de dues ales a cada extrem, on s'hi troben les alcoves, acompanyades de sales auxiliars. A la planta noble hi destaquen diverses estances amb mobiliari dels segles XVIII i XIX. Els orígens documentals de la Casa Castell Arnau es remunten a inicis del segle XV, quan la documentació la fa pròpia de Lluís Ferrer, membre actiu del consistori de la ciutat. D'aquesta època es conserven una sèrie d'arcs apuntats a la planta baixa i pati interior. Malgrat tot, durant les excavacions es van documentar una sèrie d'estructures precedents d'època tardoantiga i dels segles XII al XV.
l'any 1527 la casa era propietat de Francesc Soldevila. L'any 1542, l'edifici va patir una sèrie de transformacions per adequar-se, juntament amb les cases d'Ixar i Montoliu, per servir de residència reial en l'estada que el rei Carles I va realitzar a Tarragona. L'any 1764, Carles de Castellarnau va comprar la casa per establir-hi la seva residència. Així mateix, la família Castellarnau va adquirir dues cases annexes més per tal de poder-la ampliar i guanyar en dimensions i espai interior. El disseny de la nova construcció fou encarregat a l'arquitecte barceloní Josep Prat i de l'Horta. Des de l'any 1954, l'edifici és propietat municipal.
partir d'aquest moment, l'edifici es va remodelar amb nombroses modificacions de l'original, obtenint com a resultat l'estat actual d'aquest. Planta baixa, hi estan exposades moltes peces del llegat de Joan Moles.